Un dels testimonis més remots de la Terra, de l'època antiga i de la cultura, és el paper. El paper es plega, es lamina i es talla en forma rectangular. Si arribem a comprendre l'enorme extensió i la influència del paper davant la societat, descobriríem una història quasi sempre oculta. La paperera de Sarrià de Ter va ser la primera en construir una fàbrica de cel·lulosa forestal d'Espanya per produir paper, i no trigar a donar un mercat que s'exemplava i esdevenia més global. Durant tot el segle XIX fins a la meitat del segle XX, el projecte industrial va transformar el sector paperer en un nou mercat. Les fàbriques papereres del Gironès formaven una llarga cadena de subministraments de matèries primeres que posteriorment es transformaven en productes elaborats com eren cartells, bosses o llibretes. Les fàbriques funcionaven amb grans masses d'aigua en moviment i per això havien d'estar situades prop de salts d'aigua o ràpids, cosa que les feia dependre del cabal i els nivells dels rius. Ara, davant la gestió de la crisi i el possible estancament capitalista, s'ha prioritzat una resposta de reducció de plantilla. Un pla de reajustament que ja va començar el novembre del 2008 amb l'aplicació d'un ERO. La factoria comptava als anys 80 amb més de 1.200 treballadors. Abans del tancament estava molt per sota, una plantilla de 132 treballadors amb experiència. La ubicació de Sarrià i Sant Joan de les Fonts, perquè no ens hem d'oblidar que és un punt estratègic que forma part del conjunt fundacional de l'empresa Torres, és els recursos hídrics. Que sigui Sant Joan de les Fonts i que sigui al costat del Ter, Sarrià, no és cap mena de casualitat. Les empreses o les fàbriques haurien de tenir una responsabilitat que va més enllà del seu dia actual, del que fan avui, perquè normalment aquestes fàbriques tenen un impacte no només en els seus treballadors, però també en el medi. De fet, el que van fer és desequilibrar el territori d'una manera bastant potent, els recursos i l'entorn ecològic. D'alguna manera es beneficiaven no només dels treballadors i treballadores de Sarrià del Ter, sinó del medi de tota una zona que anava molt més enllà de... I d'una zona que, de fet, fins i tot ni se'n beneficiava de manera indirecta. El paper no és el problema. Les crisis del paper han vingut donades per les crisis successives del capitalisme que han influït en l'encariment, per exemple, de les energies. Crec que hi ha elements que indiquen que aquest procés d'esgotament s'està accelerant. I sí que és cert que hi ha una acceleració de l'esgotament, hi ha una acceleració, doncs, està sent molt més evident per moltes més persones que és un sistema que no està funcionant. No està funcionant per allò que podríem considerar que és el més bàsic, que és garantir les nostres necessitats bàsiques. Per això crec que s'està evidenciant. El que passa que és un ritme diferent a tot el món. Per tant, parlar de l'esgotament del capitalisme a nivell mundial, no ho sé, s'està esgotant el capitalisme a la Índia i al Brasil? No estic molt segura. S'està esgotant a Catalunya? Bé, hi ha indicis que ens diuen que sí que hi ha una crisi més àmplia. Torre Sarrià és rendible. Com ja sabeu, la direcció de la companyia està decidida a tancar el centre i deslocalitzar la producció. Vol acabar amb una planta que porta 75 anys fabricant paper i sent història de Sarrià de Ter. La direcció de la companyia pretén baixar la persiana com si no passés res. Ens vol donar una patada al cul als treballadors. Moltíssima gent, doncs, del poble acabarà treballant a la famosa Torres Papel de Sarrià. També val a dir que no és l'única paperera que existeix a Sarrià, o que existia. N'hi ha hagut d'altres, algunes de, sobretot una, que encara està funcionant en l'actualitat i es va fundar tot just l'any 1984. Però podríem dir que tu veus les condicions d'un treballador en aquest mateix segle, eh? Aquí a Catalunya, bueno, ara tendria que parlar del segle XX, no tant de l'actual, efectivament hi ha una distància brutal, una distància qualitativament brutal, de millora. Pues yo soy un trabajador que vino, entró en los años 70, en Torre, en la Torre de Austen, a los 3, se convirtió a poco tiempo en Torre Papel, casi desde que llegué aquí,
ya me integré en el movimiento sindical. La máquina de papel es una máquina que tiene unos 100 y pico de metros larga y lleva los depósitos normalmente en el suelo o en alto, donde se deshace la pulpa de la pasta, se refina, después se pasa a una caja de entrada a presión, sale por una tela que después le va sacando el agua. Y eso, la máquina 4 iba a 1000 metros por minuto y te hacía 1000 metros por minuto de papel. Si Torres Papel és un negoci de més de 300 anys, amb un altre nom, amb uns altres cognoms. Per tant, un negoci que arrenca abans de l'aplicació del motor de vapor en la indústria, és a dir, el moment en què el paper encara es feia d'una manera, podem dir, artesanal, que després, al segle XIX, doncs, fa una transformació, diguem-ne, s'introdueixen les noves tècniques d'aplicació a les fàbriques, que en aquest cas doncs, és el motor de vapor i tot el que significa doncs, a nivell de niveles, a nivell de maquinització del procés, i efectivament durant totes les millores que va succeint al llarg sobretot de la segona meitat del segle XIX, però en el cas gironí molt i molt i molt especialment a partir de la primera meitat del XX, és una fàbrica que creix moltíssim i es podria arribar a dir que el poble, en certa forma des d'un punt de vista demogràfic, creix al mateix temps que la fàbrica. No? Saber com es fan les coses, com distribuir-les, com fabricar, com generar tecnologia punta. Això li dona una competència brutal davant dels possibles competidors que existien. És una fàbrica insigne del poble i es produeix allò que moltes vegades hem temut, per altra banda, de vegades s'ha incentivat, que era intentar que el màxim nombre possible de persones d'un municipi treballés en el mateix centre industrial. El problema ve, com en el cas actual, quan el centre tanca. I aleshores és tot un poble que rep l'impacte d'això. No és una part, sinó que és gairebé tot. Centenars de famílies. Estem aquí lluitant a saco, perquè bueno, ara encara no sabem res, fins al dia 19 no posen l'expedient sobre la taula i ara fan l'última reunió amb el comitè. Jo no fa un número a nivell europeu. Si jo se pone un ordre a una mesa, hago un número, jo amb el comitè europeu, quan vam a les reunions, con el president de la companyia, les discussions que teníem, era por el tema de los beneficios, cómo lo calculaban ellos. Ellos calculaban el beneficio global. Bé, la negociació en un principi era sobretot entre el sindicat i els empleadors, és a dir, els empresaris. El que passa que en aquest cas, i en la majoria de casos com aquest, és a dir, quan hi ha unes implicacions que van més enllà de la planta, que és el que dèiem, aquestes implicacions en tota la comunitat, doncs també hi ha agents polítics que tenen una responsabilitat d'entrar-hi. En aquest cas, com has comentat molt bé, l'Ajuntament a través del seu alcalde, però també la Generalitat. Per exemple, en Felip Puig, conseller d'Empresa i Ocupació, va estar ficat en aquestes negociacions, però de manera molt dèbil. És a dir, no va servir de gaire que hi fossin, perquè simplement el que han acabat dient és, bueno, el que van acabar aconseguint una miqueta és que hi haguessin més feines que la gent volgués marxar de Sarrià del Ter. És a dir, que semblés que ha quedat bé perquè hi ha menys acomiadaments, però és que, en el fons, el que hi ha és un amagatall d'acomiadaments, no? Que són totes aquestes persones que han hagut de fer les maletes i marxar a un altre lloc. Com saben exactament allò que es necessitarà? I si no es crearan les situacions, les condicions necessàries perquè siguin necessàries, allò que produeixen ho implementen i d'alguna manera fan que la societat es faci depenent d'aquests productes, no? La qual cosa està al cercle tancat, d'alguna manera. Aquesta mirada de direcció ja no es fa en el territori, sinó que es fa des d'un despatx, d'un altre estat. Succeeix allò que li passa, que explica Orson Welles al Tercer Hombre, no? Estan dalt de la nòria de la Gran Sínia de Viena i des de dalt es miren a baix i l'Orson Welles, el paper que fa en aquella pel·lícula, diu, bueno, vist des d'aquesta distància, què passa si un puntet negre d'aquests deixa de moure's? No seas melodramático. Mira ahí abajo. ¿Sentirías compasión por alguno de esos puntitos negros si dejara de moverse? Si te ofreciera $20,000 por cada puntito que se parara, ¿me dirías que me guardase mi dinero o empezarías a calcular los puntitos que serías capaz de parar? Per ell, que un puntet negre, que pot ser una fàbrica sencera, per tant, centenars de persones i famílies, deixi de funcionar, no li suposa, diguem-ne, cap conseqüència immediata, perquè s'ho mira des d'una distància,
D'alguna manera és com si la distància ajudés a la barbàrie, no? Yo tengo un hijo que está trabajando todavía ahí en Torre. Bueno, cuando han cerrado aquí, lo han mandado a Soria. A Soria. No está contento porque está ahí solo, está de más, pero está allí. Pero la cosa que teníamos y bueno, los sacrificios que hemos hecho aquí con los expedientes, las reestructuraciones de plantilla, era de cara a futuro. Es decir, siempre decíamos que si había gente que se iba para mejorar la producción, pedíamos siempre inversiones, no pedíamos dinero una gran cantidad porque se fueron, no, pedíamos que se garantizaran las inversiones en el centro para garantizar el futuro de la empresa. Hi ha tota una sèrie d'instruments que es poden fer servir per encoratjar que els hi surti compte de quedar-se. Això pots fer de manera, doncs, sense rebre res a canvi, que malauradament és com aquest govern de la Generalitat ho ha fet, per exemple, amb la Nissan aquí a Barcelona i amb altres empreses, o pots posar condicions a canvi. És a dir, pots dir, bueno, t'oferiré, com que entenc, doncs, que estàs passant un mal moment, t'oferiré una desgravació fiscal, però a canvi de que tu em garanteixis que no, o no faràs fora ningú o cada any ampliaràs la plantilla en tal número de treballadors. Amb la qual cosa aquesta desgravació o aquesta subvenció que estàs donant està tenint un retorn directe. Ara bé, està molt bé que hi pugui haver, doncs, una certa sensibilitat, intentar-ho arreglar dintre del desastre al màxim possible. Com podria canviar això de dalt a baix? Bé, ara és molt complicat. El món ha deixat de ser un petit mercat local, ha deixat de ser un mercat, entre cometes, autonòmic, ha deixat de ser un mercat estatal, ha deixat de ser un mercat continental, és un mercat global. I al fer això, diguem-ne, el capital està a mercè del buitre, del voltor, dels fons buitre, dels inversors, dels especuladors, dels que surten a l'última pel·lícula de Leonardo DiCaprio. Això es pot controlar per llei, però fa falta que algun polític tingui voluntat per fer aquestes lleis. La fàbrica, por dentro, se me había preguntado, yo te traigo el último vídeo de la máquina que yo cerré, la máquina 3, que está aquí cerca. Yo hice un vídeo del último día que la paramos. Quan tu trobes que realment en les nostres relacions personals, etc., quan hi ha una crisi, és que no hi ha res a dir. I de fet una crisi la tindrien que prendre en aquest sentit, jo penso. És a dir, no tenim interlocutors. Hem de lluitar perquè creiem que és just, perquè som passat, som present i volem ser futur, perquè ser real és rendible. Perquè Sarrià és viable, no al tancament de terres paper. No al tancament! No al tancament de terres paper! No al tancament de terres paper! No al tancament de terres paper!